Bueno, així és com va quedant la casa. Això és la cuina, encara li falta muntar l'encimera, els microondes, el forn, que s'obri així. Els calaixos aquests, que se tanquen tots sols. Falta aquí l'encimera de color taronja, com la muntaran dilluns. Aquí també va l'encimera una barra. I aquest serà de festes, que ara està buit. El recibidor, que ja l'hem acabat de pintar de verd. I el menjador, amb el sofà nou, que encara no li han llevat el plàstic perquè tot està ple de pols. El sofà, que és enorme. Ja quan li llevem el plàstic tornaré a fer vídeo. Catxes, més catxes. El llit d'envàs, envàs. I la terrassa, que de moment també provisional. I així anant per amunt. Hi ha en Simón que està pintant de vermell el quarto. Els passillos, no li hem fet res encara. En Simón pintant de vermell l'habitació de les rastes. El nostre quarto mig muntat. Bé, mig. Ojalà estàs mig muntat. Està ple de catxes. El banyo, que ja té cortina i té estora que està doblegada ara. I el quarto que està ple de catxes. Ple. Així és com va quedant la casa. I jo.